Més de 60 voluntaris han participat avui de matí en una jornada de neteja del litoral a la zona d'escarnatge. Les platges, les roques i fins i tot les bateries. Els participants han tractat de no deixar-se cap racó. Mucho cristal, mucho brick también, basura, sobre todo cigarros, es lo que más tira la gente. Des del consistori es vol recuperar aquesta zona de Palma. Per nosaltres és molt important, és un espai natural, molt emblemàtic per la ciutat, perquè la zona litoral és l'única que no està urbanitzada. I a més té un patrimoni tant natural com cultural molt important. Com a ajuntament ja han començat a fer tasques de neteja, però també volien fer la ciutadania, perquè creiem que escarnatge l'estima tothom i creiem que és important que entre tots el recuperem. És la primera activitat d'aquest tipus que es realitza escarnatge, però amb la bona acollida que ha tingut no serà la darrera. Está yendo bien, había muchas latas, botellas de plástico, papeles, muchísimas colillas y bueno, estamos dejándolo bastante limpio. I contràriament al que es podria pensar per tractar-se d'una zona especialment utilitzada per l'oci caní, el que menys s'han trobat han estat excrements de cans. No, de perros no hemos encontrado ninguna caca, todas las personas que vienen por aquí hemos visto que recogen todas las cacas que hace el perrito, van con su bolsa, por ahí no hay ninguna queja, de los animales ninguna queja. En total s'han recollit 340 quilos de residus que han estat classificats i retirats per un camió de malla. Oh my God!